Arran d'aquestes gestions en relació a la taxa del cor, se'ns ha refrescat la memòria i ens agradaria preguntar al voltant de la recuperació de la gestió tributària per part de l'Ajuntament. Si no ens equivoquem, la gestió tributària està delegada en la Diputació i un dels objectius d'alguns membres del govern era la recuperació d'aquesta gestió per part de l'Ajuntament. Quina és la situació? La pregunta seria quina és la situació d'aquest objectiu, si s'ha fet alguna cosa al respecte o si s'ha plantejat o si s'ha deixat de costat. I si és així, per què? Gràcies. Conteste. Jo mateixa, quan estava a l'oposició, vaig ser un dels més crítics en el Partit Popular quan va fer la delegació de la gestió tributària de Canals, i un dels primers objectius quan vaig assumir la delegació d'Hisenda va ser recuperar la gestió tributària. Com hi ha que reconèixer a voltes, la inexperiència te fa veure que en l'experiència les coses d'una altra forma, d'un altre punt de vista. No vol dir això que l'objectiu de recuperar la gestió tributària per al poble estigui abandonat, sinó que el que estiguem fent en aquests anys és fer un estudi més complet de les necessitats, pros i contres que tinguera retornar la gestió tributària. També, evidentment, en un marc legislatiu com molt canviant, com pot ser la llei de mancomunitat, la llei de comarcalització, i també tinguent en compte que n'hi ha que reconèixer que la gestió delegada a la Diputació està donant un excel·lent resultat que ens permet atendre la tesoreria de l'Ajuntament de forma molt adequada, però que evidentment això no ens té que fer oblidar que l'objectiu, jo crec que l'Ajuntament de Canals, és que retorni la gestió tributària a la gestió pròpia per part de l'Ajuntament. Però bueno, abans de començar un expedient n'hi ha que mirar bé totes les qüestions per a evitar pegar passos en fals.